Hola, què tal? A 20 de març que estem avui. Informació de servei. Atenció, inici de la primavera astronòmica, que comença amb pols en suspensió. Dia ennuvolat sense precipitacions, però sense sol. Anem a les notícies. Agricultura impulsa una nova campanya de vacunació preventiva contra la llengua blava al bestiar boví i oví. L'objectiu és poder anticipar-se i minimitzar el possible impacte que podria tenir la malaltia sobre la cabana ramadera del país. Jo em pregunto, no hi haurà vacunació contra la llengua viperina? Que això sí que és una pandèmia al país i arreu? Més coses, perquè s'obre el període d'inscripció per la segona convocatòria dels exàmens oficials al català que es faran al juny. Es faran els nivells A1, A2, B1, B2, C1 i C2 a l'Escola Andorrana de Segona Ensenyança de Santa Coloma. O sigui que hem de saber jugar a l'Hondir la Flota perquè hi ha tants nivells de català que més val que en sàpigues. Bé, ja acabem. Dijous, Ariana Soro va iniciar el cicle El fascinant món de la física quàntica a l'auditori de la seu d'un banc del país. La xerrada, imposada pel profe de l'Agora, Carlos Moreno, s'organitza amb motiu de la declaració del 2025 com a Any Internacional de la Ciència i la Tecnologia Quàntica per part de Nacions Unides. No puc afegir res, perquè el tema és tan conegut per tothom que cadascú faci la seva reflexió. Bé, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor. Adeu.